Bé, focalitzem demà el partit per guanyar els 3 punts, lògicament, no? Un partit important per nosaltres, per ficar una mica més de pressió doncs, al Madrid i bueno, demostrar que venim amb bones sensacions i amb bona dinàmica en Lliga i també dels últims resultats que hem fet. No? I condicionat totalment amb la despedida del Gerard, que crec que s'ho mereix, es mereix tots els elogis del barcelonisme, la carrera que ha fet. Jo he tingut la sort de ser el seu company i el seu entrenador i bé, les circumstàncies han fet que hagi decidit ell doncs, posar punt i final a la seva trajectòria, a la seva carrera. No? Circumstàncies doncs, adverses per ell, les entenc totalment, està jugant menys, se sent menys important, se sent menys útil. Jo he passat també per aquesta situació i el normal doncs, és fer aquest pas al costat. No? L'honra molt perquè té contracte, és un jugador que té contracte, que podia seguir perfectament el club, però bé, demostra una grandesa espectacular, donant un pas al costat i bé, es mereix tots els elogis i tots els reconeixements, que al final això ho decidirà ell, no? Però crec que demà doncs, es mereix tot el millor i que el barcelonisme doncs, l'honri i el valori com és, no? Una llegenda del club. Què tal, Xavi? Ramon Salmorri de Catalunya Ràdio. Sobre aquesta sortida de Piqué, com s'ha gestionat, quan veu tenir la conversa o l'enllat comunica que plega, i si t'ha passat pel cap que t'hagués agradat que et creiés quan al mes de maig li vas dir que no comptaries amb ell o que tindria un rol molt diferent del que havia tingut fins ara. Merci. Bé, vam tenir una conversa sí, abans d'iniciar la temporada i bueno, jo li vaig comunicar les meves intencions, que és una conversa totalment privada, lògicament, i bé, ha sigut un dels dies més difícils de la meva carrera com a entrenador, doncs el moment de parlar amb el Gerard en aquell estiu, el passat estiu, i bé, ara també, perquè és un moment difícil, ha sigut company, li tinc una gran estima, però bé, això ens ha passat a tots, no? Quan arriba un punt que tampoc ets tan important o tan útil a l'equip, doncs et sents molt malament. Jo he passat per aquestes circumstàncies i és difícil gestionar això, no? Jo crec que és una grandesa que té ell com a persona, com a jugador, de dir, mira, fins aquí he arribat, no em sento prou important i plego, doncs. Ho hem sabut aquesta setmana.